que ho diem clar. Els aparcaments són per estacionar vehicles i els trasters són per guardar les mil i una coses que tenim. Sembla obvi, no? Doncs no. Hi ha veïns que es capfiquen en fer el que els hi surt dels... Us explicaré un cas que ha arribat a la sala civil del Tribunal Suprem. Això es tracta d'una finca on hi ha 26 places d'aparcament i 26 trasters. El nostre protagonista el que va fer és enderrocar l'envà que separava la seva plaça d'aparcament del seu traster i així poder estacionar-hi dos vehicles. I va demanar permís a la comunitat per fer-ho? I ara, perquè la comunitat va decidir posar una demanda judicial contra aquest copropietari per ús il·legítim del traster. Pensa que l'assegurança ja ho deia, que era per 26 places de pàrquing i 26 trasters. Després de recórrer a diversos jutjats, va acabar arribant al Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem el que diu és, 1, que no haver demanat permís a la comunitat fa que no tingui dret a fer aquesta segona plaça d'aparcament, i 2,